Hola, sóc en Xavier Barneta i us vull presentar Una escola de por, la novel·la que, si voleu, podem escriure plegats. Tots tenim les nostres pors. La història que escriurem parteix de la idea que una noia jove hereta una gran casa i l'antic propietari havia pensat de fer una escola perquè noies i nois porucs aconseguissin vèncer les seves pors. He pensat que la història l'expliqui un narrador particular, un fantasma que viu a la casa i ens explicarà tot el que passa, encara que ningú més que nosaltres el podrem sentir. Comencem, doncs, amb l'escola de por, a partir del 4 de març. Fins aviat, doncs.